La primera vegada que vaig sentir més el que era la soledat és quan el meu marit va marxar. Si la soledat no és molt compartida, és trista. Al març va fer un any que em vaig jubilar i mai he tingut amics i em pensava jo que em sentaria en un sofà i fins que em morís. Jo tinc por de quedar-me sol perquè m'enfonsaria. La solitud, jo l'he sentida. La vaig sentir quan va morir el meu marit. És no veure res bonic. És un por molt dolent que ningú hi hauria de passar per això. La soledat poden haver-hi molts tipus, tants com persones, hi podríem dir. Dolors és un cas d'una persona gran amb moltes ganes de fer coses, però els seus problemes de mobilitat fa que se senti com recluïda. Ella, de fet, expressa que ella se sentia com una espècie de presó a casa seva. Pensava jo que al ser tan tímids, perquè som molt tallats jo, doncs ara m'agradaria tenir relació amb la gent. Una assistenta social. Li vaig comentar que m'agradaria conèixer gent i fer activitats per no quedar-me a casa. El Joan és una persona que es va jubilar relativament jove. S'ha dedicat sempre a treballar, però no s'ha dedicat a les seves relacions socials. Per tant, un cop es va jubilar, es sentia sol. Sigues feliç a la teva manera, perquè la felicitat no és el que diuen els altres, sinó el que tu et fa feliç. Mira, fa un any no en tenia ni idea de que existien les xarxes socials. I un dia la meva cuidadora em va dir: escolta'm, hi ha aquesta aplicació i pots interactuar. I em va donar per escriure frases. I ara tinc una sèrie d'amics. La Maria Rosa, quan va entrar en el programa Sempre Acompanyats, vam veure que ella podria donar molt més. I per això la Rosa és voluntària del projecte Sempre Acompanyats. I ella dona classes en català online i telefònicament a participants del projecte. Escolta, m'has llegit el que t'he posat? Quan és un pronom no té acció. Quan és un verb té acció. O sigui, el meu germà i jo, l'únic que tenim en comú és que la mare és el mateix i el pare és el mateix. Perquè som nit i dia. Encara que visqui molt bé amb la meva germana, necessito alguna persona per enronar de les coses i coses així. Quan el seu? La relació amb la meva germana, molt bona. En diré. Ai. Agafa el que vulguis. Esperem aquest. El 7. És maco pintar. Des que ens coneixem hem enronat molt poquet, és veritat. Posadet. És que jo no coneixo ben bé la persona, no m'obro. Però ara sí que et veig més positiu, que dic jo. Ara que sé que som veïns, te trucaré a la porta. Jo encantada i contentíssima de que ho facis. Milloren en la seguretat, milloren en autonomia, milloren en ganes de fer coses, de relacionar-se amb altres persones. I aquest fet per nosaltres és un èxit. Quan algú truca a la porta i sé qui és, per mi una alegria immensa. I em fa sentir bé, no em sento sola. I això influeix molt en mi, amb el meu caràcter i el meu benestar. Hi ha moltes portes que passen desapercebudes, que amaguen una realitat que ens afecta a tots. La soledat de les persones grans. Cadascuna té una història de vida. No les fem invisibles. Truca a la porta perquè la soledat surti de les seves vides.